Sento que com a éssers humans necessitem més entrenament en les nostres interaccions socials, distància conversacional. No ho dieu aquesta gent que et parlen a la boca com si fossis un pallasso de fira? I les donades de mans pitjors, no hi ha normes per les donades de mans. De vegades massa fort, massa fluix, de vegades els 3 cinquens, només els 3 dits. Deixada ràpida, deixada lenta, de vegades hi haurà gent que et disputarà la deixada. Tu estàs deixant anar i encara t'estan agafant. I he arribat a dir a alguna gent: ei, la donada de mà s'ha acabat. Massa sacsejos venint de massa amunt. La mà massa suada venint de massa lluny. De vegades et vindrà un tio i t'agafarà fort amb l'agafada llarga i t'estirarà fort cap a ell per la conversa propera. A ell li dic que això són 3 strikes, estàs fora! Està bo, sí. Veig que hi ha gana avui. Sí, tinc un gran apetit. Jerry, no tens mostassa? Està a la porta. Aquesta merda groga? Això té un color radioactiu, Jerry. És igual. És merda, això, Jerry, és merda. Ei, què fas? Deixaràs aquest entrepà de 2 quilos aquí No al em puc mig? menjar això, Jerry, no sense mostassa. Oh, esclar, hauria de tenir sempre mostassa pel senyoret. Ei, estic notant alguna mala vibra aquí. No estàs content amb el nostre tracte? Quin tracte? Bé, jo pensava que podia agafar el que volgués de la teva nevera i tu podies agafar el que volguessis de la meva. Bé, doncs avisa'm quan hi tinguis alguna cosa allà dins.